Hostalric és una vila de 4.139 habitants. Està situada al costat del riu Tordera i és una de les portes de l'entrada en Urgell. Girona i Barcelona es troben a 40 i 60 quilòmetres respectivament, i a 30 minuts dels principals nuclis turístics de la Costa Brava. Aquesta vila conserva un dels llegats monumentals més notables de l'època medieval catalana i està presidida per l'imponent castell d'època moderna. La seva història es situa sobre un antic volcà. L'antic castell medieval d'Argòtic, dels vescomtes de Cabrera, mantenia el control sobre el camí real. Al segle XVII, aquesta es va transformar per adaptar-se als nous temps i a les noves estratègies de defensa de l'època moderna. Durant la Guerra de Segadors va començar a modernitzar les fortificacions de la vila i es van portar a terme les primeres obres de campanya, protegien el castell i les seves muralles medievals. Va ser l'antiga zona de pas obligatori a la Rota Nord-Sud i l'únic pas natural entre Girona i Barcelona. Els de Cabrera van convertir la vila d'Hostalric en la capital administrativa dels extensos territoris del seu vescomtat l'any 1836. L'antic castell medieval dels vescomtes de Cabrera està situat sobre un alforament de roca basàltica i mantenia el control sobre el camí ral, a mitja distància entre Girona i Barcelona. Va tenir el seu màxim protagonisme durant la Guerra del Francès. El disseny de la construcció moderna va ser obra de Francisco de Santa Cruz, enginyer militar al servei de l'arxiduc Carles, i les primeres obres de fortificació permanents van tenir lloc durant el 1712 i el 1713, a conseqüència de la Guerra de Successió. Castell d'Hostalric actual és una construcció del segle XVIII de Francesc de Sant Creu, perquè el 1965 l'antic castell va ser abandonat